Això ve de molts anys enrere, perquè nosaltres fa molts anys que aquest espai on estem ubicats ara mateix era una antiga escola d'aquí del municipi que per al tema dels anys es va tancar i es van traslladar els alumnes a un altre centre nou i aquest espai va quedar tancat i tapiat. Llavors tenim un projecte de Casa Oficis on es formen joves, fan formació i treball i en el seu moment es va decidir la possibilitat de rehabilitar l'espai i reobrir-ho per reutilitzar-lo per altres temes. I des de l'Ajuntament van decidir d'instal·lar aquí un espai per la formació de l'àmbit digital. D'aquí va sortir també la idea de poder-nos acreditar com a puntic i això va ser fa un any i poc que ens vam acreditar. Ara fa uns mesos hem licitat la part de baix de l'espai perquè hi ha una empresa que fa tot el tema de fabricació digital amb impressores 3D, tall làser, tall de vinil. OnLab Castelldefels va néixer a iniciativa municipal per establir un centre de fabricació digital obert a la ciutadania de la ciutat perquè vinguin aquí a prototipar, aprendre sobre fabricació digital i experimentar. Actualment tenim tres mòduls. Inicialment va començar amb un únic mòdul que era d'atenció a les persones. Després es va incorporar un mòdul de l'àmbit de rehabilitació i fa tres anys, pensant una mica en la idea que teníem aquí de posar tot aquest espai orientat a la formació de l'àmbit digital, vam decidir demanar al SOC un tercer mòdul que és de capacitació digital. Yo anteriormente he sido una exalumna de Casa Oficis y he estado haciendo pues todo lo que tenga que ver con entorno tecnológico. Pasar de alumno a poder trabajar con aquellas personas que antes eran tus jefes y profesores, pues es bastante gratificante.